oli d'oliva. Continuem. Macarrons. Aquests. Acompanyeu-me, anem a buscar l'aigua. I aquí està. I per últim, la sal. Ara sí, ja ho tenim tot. En engegar els fogons, el gas liquat format majoritàriament per butà reacciona amb l'oxigen formant una reacció de combustió alliberant diòxid de carboni i vapor d'aigua. Ara abocarem l'aigua, que a causa de l'elevada temperatura que assolirà el fogó s'iniciarà un procés de vaporització, en què la superfície de l'aigua passarà d'estat líquid a gas. Ara hi hem afegit un raget d'oli. Podem comprovar que l'oli queda a la part superior de la mescla. Això és degut a que són dos líquids invisibles. Ara afegirem la sal. En aquest cas, observem com la sal desapareix. I això és degut a que la sal es dissol en l'aigua i forma una mescla homogènia. Finalment tirem la pasta, que a causa de l'elevada temperatura aquesta s'estovarà fins a aconseguir el punt perfecte per l'art. A la cuina també hi ha química.